la teva pista de ball. Comencem! A causa de la pandèmia, les sales de ball han hagut de tancar gairebé 2 anys. Ara, a poc, van obrint. Avui tenim l'honor d'estar a la inauguració d'una de les sales que tenien molta tradició a fer ball cada diumenge. És la sala de Vilabertran, a l'Alt Empordà. Així que avui disfrutarem d'una ballada a Vilabertran, la inauguració de la sala de ball. Som-hi! M'acompanyeu? Avui aquesta tarda irem a visitar la inauguració de la sala de ball d'aquí a Vilabertran. Però avui, ara, aquest moment, que són les 11 del matí, anem a fer una visita per veure com estan preparant el tema. Està fent molt bon dia, segur que serà una bona inauguració. Hem parlat amb la Nuri. La Nuri és la persona que està al capdavant de tot aquest projecte, així que li hem fet 4 preguntetes per saber una mica quins projectes són els que té per cada diumenge aquí a Vilabertran. Molt bona tarda, Nuri. Bona tarda, Gemma. Com ho tenim, això? Avui hi ha sorpresa, no? Pues sí, estic una mica nerviosa perquè avui fem l'inauguració de nou, la reobertura de la sala de Vilabertran. Molt bé, sí, molt bé. Tinc entès que vam haver de tancar per la pandèmia, com totes les sales, i per tant ara es torna a obrir amb noves incorporacions, com tu mateixa, Nuri. Què tens previst per aquests diumenges pròxims? Ha sigut tot així, tot molt, molt ràpid, en 3 setmanetes intentar muntar-ho tot i, bueno, després de parlar amb l'alcalde, això vam decidir que, bueno, podíem engegar aquest projecte i hem fet una programació fins a final de desembre, cada diumenge amb música en viu, sobretot en directe, que és el que m'agrada perquè jo també vinc d'aquest món de cantant. I, bueno, sé el que se sua a dalt de l'escenari, i tots, els cantants, teclistes, i bueno, la finalitat és que la gent pues, vingui a aquesta sala que tant agradava, a sentir-se com a casa, a formar una família cada diumenge i que puguin gaudir dels músics que ho donaran tot damunt de l'escenari. I com l'equip de treball que jo també tinc al meu voltant i que també ho donarem tot perquè tot funcioni. Molt bé, molt bé. Una pregunta més que en el canal l'aniré preguntant a tothom. Quin futur té la música popular, la música de ball? Com ho veus tu? La teva opinió? La meva opinió... no vull ser pessimista, perquè fa molts anys enrere sempre es deia bueno, res, això caducarà, però bueno, han anat passant 10 anys, 15, i s'ha anat fent, no? La tecnologia ha anat avançant en altres àmbits, però aquí de moment la gent va ballant. Què passa? Que hi ha un altre sector d'edat que també balla a balls de saló, però no van tant els diumenges. I aquí m'agradaria una mica trencar aquest tabú de que el ball de tarda de diumenges també està obert a totes les edats, no només amb una franja d'edat molt concreta, sinó bueno, els que van a dissabte a vegades a ballar, doncs també poden venir els diumenges. I jo crec que sí que hi haurà continuïtat, però potser d'una altra manera, no? Potser serà més ball en línia, bueno, ens hem d'anar innovant tots plegats. Adaptant. Doncs, Núria, si em permets, jo estaré per aquí aquesta tarda filmant una mica a l'ambient que hi hagi, que jo crec que anirà molt bé aquesta inauguració i que ho disfrutarem molt. Esperem, Gemma, estic una mica aterrada, però tinguis, amb moltes ganes. Que tinguis molta sort, sobretot, i endavant la música de ball, endavant la música en directe,
i tu, ens anirem veient per aquí, pel canal. Benvinguts. Gràcies. Per recordar-vos que el millor que podeu fer per ajudar-me a tirar endavant aquest canal és subscriviu-vos en el canal clicant a la campaneta perquè us vagin arribant les actualitzacions. I si us ha agradat el vídeo, poseu-li un like, que és la manera que té YouTube per poder fer visualitzar aquests vídeos. A mitja part, l'Ajuntament ha organitzat un pica-pica molt complet i la veritat és que ha estat molt, molt bé amb cava, olives, fruita, una mica de tot. Ha sigut fantàstic. El músic és en Joan. Joan, que és pianista, músic, saxofonista i molt acostumat a la música popular. Bona tarda a tothom. Sigueu tots molt benvinguts. Avui és el primer dia que estem aquí a Vilabertran i, bueno, com he dit abans, estic molt content perquè quan vam fer l'antiga junta, jo vaig ser el primer en venir a inaugurar i ara amb aquesta nova companyia que tenim aquí tan fantàstica, doncs també han comptat amb mi un altre cop per la inauguració. Què més? Quin és, no? Fantàstic, fantàstic. Molt bé, molt bé. Espero que tots disfruteu i que s'ho passeu tots molt bé. Vinga, una abraçada a tots. Cuando resulta la guerra es caballo de bocao. Si una cosa tan blanca marca un tiempo se encuentra, el pecho se viene de estar, todas pecas o aplaceja. D'avui. Espero que us hagi agradat i que hàgiu gaudit d'aquesta inauguració de la sala de ball de Vilabertran. En els pròxims vídeos irem coneixent més sales i més llocs on te fan ball popular. Això és Tenim Balat, la teva pista de ball.